El passat 3 de setembre es va inaugurar la Capella de Sant Corneli Història i Memòria, una exposició sobre la història de l'11 de setembre de 1714. L'escriptor i poeta cardedeuenc Víctor Busquet és l'autor d'aquest recull de peces històriques que ens expliquen detalladament el recorregut de la història catalana. Doncs això ja es havia de fer l'any passat, però l'any passat ja sabem què va passar i mira, ho teníem tot a punt i fem-ho aquest any que es pot fer. I endavant s'ha fet l'exposició sobre el tema 11 de setembre, que per ser important el tema pedagògic, no? És important que entri molta gent aquí i llegeixi i vegi tot el tema històric. Jo crec que val la pena de visitar. Es tracta d'un recull de retalls, documents i objectes que ens ajudaran a entendre què va passar i per què l'11 de setembre de 1714, tant a Cardedeu com a la resta de Catalunya. Material inèdit que ens aproparà a saber tot el que va passar aquell dia. Jo crec que pot arribar a entendre què realment va representar el 12 de setembre, no? Un trencament total de les institucions i que avui podria ser que encara en tinguem les conseqüències de 300 anys enrere. Segurament que les conseqüències les patim. O sigui que realment hi ha una història darrere que val la pena de conèixer i conèixer què va passar realment. Perquè no és una guerra interior ni una guerra no sé què, però és una guerra en la qual ens hi vam veure tots abocats i que va tenir unes conseqüències importants pel país. Els cardedeuencs i cardedeuenques podran visitar l'exposició fins al diumenge 19 de setembre i podran comptar amb les explicacions històriques d'en Víctor Busquet, que ajudarà a posar en context els documents sobre aquell dia tan important a Catalunya.